La Marta Pontnou i Ferrer, de Santa Coloma de Queralt, és una estilista, assessora d'imatge i escriptora catalana. Ha treballat al món de la televisió d'ençà que tenia 16 anys i és assessora d'imatge per Esquerra Republicana de Catalunya a partir del 2016. Articulista a la revista Núvol i també tertuliana al programa Tot es mou de TV3 d'ençà del gener de 2021. Ha publicat aquest mateix any el llibre Sexe Ficció, manual per a pubilles del segle XXI, amb il·lustracions de Raquel Gu, que recull articles publicats anteriorment a la publicació Núvol. També és productora de televisió i ha treballat amb Andreu Buenafuente, Xavier Cerdà i Jordi Évole, entre altres. Marta Pontnou, benvinguda al Connectades. Hola, gràcies. Diu de tu, Candela Penya, el que escriu aquesta senyora és una barbaritat que mereix ser llegida per totes les dones. La presidenta Forcadell també ha dit, una veu original, atrevida i descarada que ens fa somriure amb veritats que ens costa d'escoltar. O la periodista Laura Rossell, una veu que defensa amb elegància, ironia i contundència el dret a reivindicar el nostre cos i el nostre caràcter. Com reps aquests elogis? Bueno, per començar, són dones del meu entorn i són dones molt generoses. Per tant, tenint en compte que m'estimen i que m'aprecien, crec que a cada una d'elles, que representa una generació diferent, els hi ha tocat el llibre d'aquesta manera que et descriuen. Per tant, és des de la generositat. Tot surt del Núvol, on durant la pandèmia et proposen escriure-hi. Ens expliques aquest inici? Doncs en ple confinament, el Núvol és un digital de cultura català, que és molt conegut, i tots els seus articles i les columnes i les entrevistes són doncs això, del món de la cultura, hi havia molts articles sobre llibres, exposicions d'art, o sigui, un món com més, no? Més que entenem més de la cultura com més, sinó més tancada o més. Així, no elitista, però sí potser no? que costa més d'entrar-hi. No? I llavors m'encarreguen durant el confinament un article sobre moda. Perquè com que durant el confinament es van començar a veure aquestes aberracions estilístiques amb gent amb dessuadores, el teu jefe amb pijama, gent que només es vestia de cinturó amunt, amb aquestes conferències que es feien, doncs em va dir, ostres, per què no escrius alguna cosa així divertida sobre la moda? I el que passa que en aquell moment era una història com molt complicada pel tema de les relacions i amb tots els zooms que havíem fet, en el moment que vam veure que tothom tenia les necessitats sanitàries, no? Cobertes, que no tenies ningú que s'estava morint, no tenies ningú a la UCI malalt, la preocupació que hi havia a totes les cases era l'amor i les relacions. Des de la gent que vivia confinada amb la seva parella de tota la vida, des dels que estaven sols i havien fet un match a Tinder i no l'havien pogut materialitzar, des de parelles de nòvios que en el primer moment van mantenir aquestes restriccions i es van mantenir aïllats. Llavors tothom vivia l'amor, no? I el desamor des de molt extrapolat per aquest aïllament. I el primer article que em va sortir, en comptes de fer-lo sobre moda, vaig dir, mira, ho sento, el que m'ha sortit és això, després de tastar entre les meves amigues quins problemes hi havia. I aquest article va tenir molt èxit i vaig seguir per aquest camí. Sí que he anat incorporant coses de moda, que és el meu món i és el que, del que estic com vivint, però o sigui, tot va començar amb la pandèmia, amb les relacions. I dels articles del Núvol, el llibre Sexe Ficció? Doncs l'èxit dels articles fa que hi hagi bueno, una idea de dir, ostres, hauríem de publicar això perquè arribi d'una manera així, amb mena de recull a tothom. S'adonen des de... De fet, la idea del llibre primer surt des del Núvol per fer una edició no, a petita escala per la gent del nostre entorn,
però Penguin aviat rep aquestes columnes per diverses vies, Penguin Random, els hi arriben aquestes columnes i troben que pot ser una idea molt bona per Sant Jordi, perquè hi ha molts llibres com molt densos, no? Hi ha llibres polítics, llibres de... sobre la pandèmia, sobre com vaig sobreviure a la UCI, molt pessimisme. I veuen una veu femenina i d'humor, i a més una cosa com no molt nostrada de les relacions i de les catalanes. I troben que és un, bueno, que és un bon llibre per Sant Jordi i m'ofereixen de publicar-ho des de Penguin. Sexe ficció és un manual per a pubilles del segle XXI. Et declares antitietista i a favor de Beyoncé, cuixa forta i ventilador a la cara. Ens expliques aquesta filosofia teva? Em rebel·lo una mica contra... O sigui, els articles en si, si tenen alguna cosa en comú, és que em rebel·lo una mica contra la dona conformista. Una mica de totes les generacions, des de les nostres mares, les mares màrtirs sacrificades pels fills, no, que moltes no s'han separat per nosaltres, que moltes no han viscut la vida sexual que han volgut, o que han seguit amb la parella de sempre, malgrat estar com gat i gos, fins a la generació nostra, que encara veus seguint, que repeteixen aquests patrons, no? Noies que estan amb el nòvio de tota la vida perquè sí, o quan es neguen elles mateixes, doncs, el sortir, per exemple, doncs, pel pes de la maternitat, no? És una mica aquest concepte tieta de catalana que toca fer, i no estic dient ni zones ni edats, eh? Però és aquesta cosa de fer el que toca quan toca a l'edat que toca. Doncs ara no puc sortir perquè tinc fills petits i és el que toca. És la frase que voldria matar amb una metralleta quan sento una noia, sigui, o una dona de l'edat que sigui, que digui, bé, doncs és que ara és el que toca. Doncs no, o sigui, la societat per nosaltres té preparats unes, no, unes funcions, depèn de l'edat, si tens entre 30 i 40 et toca criar canalla i no pots sortir les nits, per exemple, perquè això, si en tens de 60 a 70, doncs no pots sortir perquè has de cuidar els pares o perquè el teu marit no vol sortir. Llavors és una mica rebel·lar-se contra això, no? Contra aquest sentiment de tieta, de catalana, de no ofendre ningú, de fer el que toca, i vull una mica que la dona catalana espavili. Un llibre il·lustrat per la Raquel Gu. Com ha funcionat la relació? De fet, ella la van buscar des del Núvol. El Bernat Puigtovella va dir, conec una noia que crec que encaixareu, que us entendreu molt bé, que retrata molt bé aquest sentiment de dona d'entre els, no, 40 i 50. I la vaig anar a conèixer jo en persona. Ella em va dir que ell intentaria fer una il·lustració, doncs, de cada dos articles. I quan ens vam conèixer, bueno, no, jo vaig arribar d'aquesta manera que arribo als llocs, amb el meu abric de leopard, els llavis pintats, el bolso a la mà, ensopegant, i quan em poso nerviosa parlo molt, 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 molt i molt ràpid i faig anar amb les mans. Llavors ella, que és una noia menudeta, molt, no, molt cap endins, de dibuixar, d'una vida interior molt rica, va quedar com abrumada, no?, quan em va veure, i va dir, mira, al cap d'uns minuts de sortir de casa seva em va escriure i va dir, et vull dibuixar tu, perquè crec que bueno, que casa bastant amb els articles. I la veritat és que, clar, pel meu ego això és meravellós que et dibuixi. Has viscut el teu primer Sant Jordi. Com ha anat l'experiència? Clar, tot el que m'ha vingut aquest any és d'extra i és de regalat i és un regal. Per tant, no puc estar més que agraïda amb tot el que m'ha vingut. Mai m'hagués imaginat, o sigui, em diuen ara fa un any que estaria signant llibres per Sant Jordi i dic, si t'es veu l'enteniment, perquè no m'ho crec. Per tant, ha sigut un regal, ha sigut una experiència supermaca, i després ha fet que conegués gent i que m'expliqués persones que m'han vingut, i dones, sobretot dones, que m'han vingut a agrair la feina, a explicar-me les seves relacions sentimentals, o fins i tot gent
no? Una noia m'explicava que havia passat una malaltia i que estava i que l'animava a llegir els articles el divendres i que l'havia ajudat a empoderar, i una altra fins i tot va dir que s'havia animat a divorciar-se gràcies a les columnes. O sigui que és un regal i és brutal. Ets de Santa Coloma de Queralt, que reivindiques, i vius a Sabadell. I a Sabadell el teu llibre va ser un dels més venuts per Sant Jordi. Bueno, soc de Santa Coloma de Queralt, Baixa Segarra, que això s'ha de reivindicar, perquè si no ho fem nosaltres mateixes no ens vindrà ningú a dir-nos que som el millor poble de Catalunya. Llavors, visc a Sabadell perquè per temes logístics i perquè la vida que portem necessito estar més connectada a la ciutat. I a Sabadell m'hi he trobat com a casa. He fet un grup d'amigues, he fet un entorn supermaco d'escola amb les meves filles i estic superagraïda a la ciutat. A més, bueno, tot l'entorn també, no? De partit i això m'han acollit superbé. I l'èxit de Sabadell, suposo, a part de que, no, la ciutat m'ha fet com un forat molt bonic, saps? Que m'han acollit superbé. A més, bueno, la gent de Sabadell al centre no deixa de ser com un poble i la gent es coneix. Llavors, les meves aparicions a la tele, a la premsa, han fet que es vagi fent aquest caldo, aquest xup-xup, i els han agradat molt. O sigui, els ha agradat, jo crec, per aquest missatge positiu i femení, que és una veu femenina que reivindiqués i que digués les coses una mica així. L'altre dia em deia una dona, amb descaro, que ets una descarada, i aquest, que potser a vegades t'ho podries prendre com un insult, però m'agrada. Llavors jo crec que això els agrada. A les ciutats aquestes, no, més tancades d'un centre com més nucli dur, que hi hagi algú descarat que els sacsegi, jo crec que els agrada. Quina creus que és la clau del teu èxit? Jo crec que és una veu descarada que els agrada sentir. És allò, no, dels catalans, que no gosem a dir cony, i que quan algú diu, ni que sigui en un entorn íntim, no, tothom fa un ui, saps? Però els agrada, no? Tothom li agrada que hi hagi algú que digui cony i que parli de follar i parli de masturbar-se, i que la gent no... Li agrada, no? La gent es fica una mica les mans al cap, però és important que hi hagi algú que ho digui. Deus tenir crítics també, no? Què et diuen? Quan estàs exposat als mitjans sempre, i quan dius coses i barbaritats i irreverències, sempre estàs exposada que et diguin de tot. No? Només cal veure el cas, per exemple, de la Rojito, que és un cas clar de masclisme, i també, pobra senyora, li ha hagut de dir de tot, i fins i tot els periodistes que la defensen. Doncs imagina't amb mi, no? que parlo de no voler estar amb les meves filles i preferir estar emborratxar-me amb les meves amigues en comptes d'estar un diumenge menjant crispetes amb elles i mirant una pel·li. Doncs clar, has d'aguantar que et diguin mala mare, que et diguin masclista, que et diguin fresca. Però la veritat és que no, ja estic una mica de tornada a tot això i no m'afecta, perquè tinc clar qui sóc i tinc clar què he de fer en cada moment. Quan et pregunten quins articles tries del llibre, expliques que un que vas dedicar a Disney i un altre que vas dedicar a la presidenta Forcadell. El llibre és funcional, no? La tria és bastant funcional, són els 40 primers que vam fer, i em van entrar un parell a l'últim moment perquè ens agradaven bastant i que havien triomfat molt. Estic molt orgullosa de la Carme Forcadell perquè bueno, parlava del llenguatge que utilitzem amb les nostres filles, parlava de que no, és, es titula No em diguis princesa, digue'm presidenta, i és això, o sigui, és el llenguatge que utilitzem amb les criatures, que s'ha d'anar molt en compte, és la meva reivindicació, la feina que han de fer les nenes per empoderar-se, que no és només sortir a fora a matar dracs, sinó que és una feina molt introspectiva i des de les famílies, d'utilitzar molt bé el llenguatge, primer cap a nosaltres mateixes, nosaltres les dones, quantes vegades les nostres filles ens han sentit dir estic gorda,
tinc els pits caiguts, això em queda, aquests pantalons em queden malament, em veig gorda, em veig prima, soc massa alta, soc massa baixeta. Com aquest llenguatge, si el cuidem, elles prendran consciència del seu propi cos des del respecte. I com això, no? Després ho girava, no? I li donava una mica una oda a la presidenta Forcadell per estar tancada i com altres princeses o reis estan voltant pel món havent fet el que han fet. I l'altre era el de Disney, perquè també criticava aquests dibuixos que encara es podien veure des de plataformes infantils amb continguts racistes i amb expressions que afectaven a tota mena de col·lectius de manera discriminatòria i que no entenia com podien estar en una plataforma infantil amb una edat, no? Posava l'edat que era accessible i que difonien aquesta mena de missatges, com no podien eliminar-ho o, si no volien eliminar-ho, passar-ho als adults, perquè els adults ja tenim els filtres corresponents com per saber si això és adequat o no per nosaltres. Dius, el futur és femení, de donasses alliberades i valentes. Queda molt per aquest futur? La meva lluita feminista comença per mi mateixa, per aquest vocabulari, o sigui, no pretenem que els altres, homes, dones o qui siguin, respectin si nosaltres mateixes no utilitzem un bon llenguatge per nosaltres mateixes. El que et deia, com podem dir-nos cada matí davant del mirall, això no em queda bé, estic gorda, estic prima, tinc els pits caiguts, tinc arrugues, com podem fer això? Amb nosaltres mateixes i després demanar respecte pels altres. Hem de fer una feina immensa, primer, per això, per aquest veioncinisme, no? per aquest agradar-nos a nosaltres mateixes, per sortir convençudes al carrer, per sortir amb aquest ventilador a la cara, perquè és l'única manera que la resta de gent ens respectarà. Donarem un exemple a les nostres filles de com les seves mares s'estimen elles mateixes i només així, amb el respecte, podran fundar-los als altres. També lamentes aquest sentiment d'inferioritat de les catalanes que, en lloc d'acceptar els elogis, per exemple, els justifiquem. És una actitud molt catalana, és una actitud molt de que dic sempre, de Montserrat cap endins, de no acceptar els elogis, de no acceptar les teves qualitats. Quan algú ens diu ostres, que guapa vas avui, mai diem gràcies. Sempre diem, doncs, aquest abric és de l'any passat, doncs mira, doncs no sé com puc estar, però si tinc 45 anys... Sempre anem justificant perquè no sabem, perquè no ens han ensenyat a acceptar els elogis. Llavors, una feina que també s'ha de fer a les nostres filles és que quan algú ens diu que mones que són aquestes nenes, que també haurien de vigilar una mica què els diuen i quina mena d'adjectius els dirigeixen, que diguin simplement gràcies, perquè és la manera també de tallar-ho, perquè a vegades se va fent una bola, no?, els adults, que guapa i que tal, i que llest, i que simpàtic, bueno, gràcies, és la manera de tallar-ho. I crec que hem d'acceptar els elogis i després ser una mica més fanfarrones amb tot allò que tenim, no? Que sempre justifiquem. Ostres, quin càrrec que tens, no? Moltes vegades algú diu, ostres, quina sort, tu que estàs, no, que tens aquest càrrec i que guanyes aquest sou. A vegades, bueno, no, gràcies, m'ho he currat i he arribat on soc perquè he pencat com una burra. Ja està, no? És la manera d'acabar-ho. La pandèmia ho ha condicionat tot. Com l'has viscut? Ui, jo fatal. Jo fatal perquè se m'han retallat els meus drets bàsics com a Beyoncé, que és el sortir almenys un cop per setmana amb les meves amigues, amb caps de setmana això, amb les meves amigues a emborratxar-nos i a viure una mica alliberades. I això, per mi, això és el que a mi m'ha matat. Després m'ha portat moltes coses bones, no? Com els articles, el llibre, les col·laboracions... Però pel que fa a les meves llibertats com a dona, a vegades pensava, hòstia, això ho deu haver fet. Hem sigut unes filles de puta en una altra vida per rebre aquest càstig. Sobretot els mesos de tancament,
amb les famílies, amb els marits, amb els nens, fent dinar, esmorzar, berenar, sopar, fer de mare, de mestra. O sigui, jo només pensava en idees del suïcidi com per sobreviure. Però a banda d'això, podem donar gràcies, no?, que hem tingut salut i que estem bé. Perquè tot, no?, s'ha de mirar des del punt més de la ironia. Ets assessora d'imatge. En què consisteix la teva feina? Doncs faig una mica de, no?, aquest empoderament que parlava de les columnes. Ajudo una mica a cada persona a trobar el seu estil i expressar allò que vol, que ell vol expressar o a comunicar el càrrec que té i a sentir-se molt còmode amb el càrrec que té. Qualsevol persona, sigui un polític, sigui una periodista o sigui una CEO de qualsevol empresa. Entre altres clients tens una advocada, especialista en divorcis i violència de gènere, que vesteix lleopards. Sí, perquè normalment aquesta advocada rep dones molt destrossades anímicament, dones fartes de tot, dones que han patit una anul·lació com a dones i com a persones, de sortir bueno, han perdut tot l'empoderament, si en tenien, i han viscut relegades normalment a un home. Llavors, quan veuen a l'altra banda algú que saben que les ajudarà i a més la veuen vestida, no, alegrement, no, amb leopard, amb verds, amb vermells, tot i que tu puguis pensar que és una, no, una mena de frivolitat, a elles els ajuda moltíssim de dir, ostres, ella m'ajudarà i a més, no, jo també puc ser aquesta dona algun dia. I a més trenquem estereotips, perquè normalment la gent va als judicis d'una manera neutra, sense destacar, passant desapercebut, per què diran, i en canvi ella apareix als judicis amb animal print, amb daurats, amb purpurina, no? I crea, no, aquest ambient d'alegria i de desacomplexament que ajuda molt a una banda i a l'altra. Un dels teus clients és Esquerra Republicana de Catalunya. Què els aconselles? Han de ser ells mateixos, sobretot que no perdin l'essència i que cadascú no perdi la seva individualització, saps? El seu caràcter propi. I després que s'adeqüi cada càrrec que té cadascú i en el moment que toca. Per tant, és una feina molt personalitzada d'un per un, de saber què vol comunicar, de què ha de dir, de quin moment està, de quin dia de la setmana és i de quin acte va. O sigui, és una feina més aviat d'un a un. No és la imatge global, també ha de ser una imatge global, doncs, de partit progre, de partit modern, desacomplexat, cosmopolita, però que al mateix temps no perd aquests lligams amb l'interior de Catalunya. O sigui, ha de ser la seva essència, però, no?, amb harmonia de grup. El Pere Aragonès president ha de vestir diferent del candidat? A veure, de fet, ell sempre ha sigut molt conscient del càrrec que ocupava en cada moment. Llavors, és una persona que sap molt bé que la roba comunica, sap molt bé quan un moment és formal, quan un moment és informal. Llavors, en cada moment, cada cop que ha anat fent, no, un pas polític, ell ha anat canviant alguna cosa. Però, en general, ja sempre ha tingut aquesta, no, aquesta aura de presidenciable, perquè és conscient del càrrec i és una mentalitat molt, molt moderna de saber que la roba és part de la comunicació política. I tot plegat t'ha portat també el Tot es mou, de TV3.
jo sempre he estat treballant a l'altra banda de la televisió. Llavors, em va impactar, no? La primera vegada que hi vaig anar tenia tics com de producció, preguntar les hores, no? Escolta, a quina hora he d'entrar? Però a quina hora entro? Però a quina hora em maquillo? Però quanta estona tinc per maquillar? Em faran cabell? Cabell i maquillatge? I clar, mirava una mica estrany, en plan, aquesta noia d'on ve, no? Perquè molts no sabien que vinc del món de la producció des de que tinc 20 anys. Llavors, una mica histèrica en tema de temps, com a bona productora, d'arribada, de sortida, quanta estona, què se'n veurà? De cintura en amunt, de cintura en avall? Clar, pensaven, perquè jo estava pensant en el vestuari, el maquillatge, l'hora, que és totes aquelles sorpreses que trobes quan estàs de producció, que t'arriba un convidat i llavors resulta que vol passar per maquillatge i no t'havia avisat i ve amb el temps just, o bé resulta que porta una camisa blanca o una camisa de quadres i fa more i t'has de canviar. Llavors, clar, jo vaig preguntar si hi havia croma, si quina... I clar, va petar una mica un cable, però després ja quan els vaig dir que venia de producció ho van entendre. Però sí que tinc molts tics de televisió que els aprofito també. Però després també em passa que en el moment que em vaig posar davant vaig pensar, mare meva, o sigui, quina impressió ara. Però bueno, després és un moment i se't passa. Què tal l'experiència televisiva? Sí, estic contenta, però sí que t'adones que des de l'altra banda a vegades penses, per què no he dit això, per què no he dit l'altre, però quan estàs davant de càmera et venen coses de dir, hòstia, ara diré això, però m'espero perquè no vull trepitjar l'altre, i et queden moltes coses per dir. Sempre me'n vaig amb la sensació de que no he dit tot el que volia dir o tot el que tenia preparat. De fet, tu ets una dona de televisió que has treballat amb els més grans, com ara l'Andreu Buenafuente. Com recordes aquells temps? Per mi han sigut els millors anys de la meva vida professional, perquè és on he après més de tot, perquè monstres de la televisió, clar, he estat amb Andreu Buenafuente, he estat amb Xavier Sardà, amb Jordi Évole, o sigui, són els grans de la televisió. I d'ells n'he après, bueno, tot. Tot, i fins i tot m'ha ajudat moltíssim amb la meva feina d'assessora d'imatge, perquè ets molt conscient a la televisió el que comunica, el que no, els errors, les trampes, o sigui que els hi dec tot amb ells. Després de l'èxit de Sexe Ficció, algun projecte nou entre mans? Doncs, si vols que sigui sincera, ara mateix no tinc res així tret d'acabar la promo de Sexe Ficció, perquè encara em queden algunes presentacions que no es van poder fer per Sant Jordi, perquè el llibre va sortir molt just, o sigui, de fet, random els vaig conèixer 2 mesos abans de Sant Jordi, doncs imagina't la velocitat que ha anat tot. I ara no tinc res així... Segueixo amb la meva feina d'estilisme. Per ara, això, i promo, i no hi ha res més així previst. Marta Pontnou, moltes gràcies per ser al Connectades. A vosaltres.